L'aparcament de la zona de la Font Nova de Camprodon ja està gairebé enllestit. Els treballs van començar el passat mes d'octubre sota l'objectiu de crear noves places als afores de la vila com a mesura per descongestionar el trànsit al centre del poble. Amb els últims retocs ja acabats, l'Ajuntament i els serveis tècnics han de prendre la decisió sobre la data d'obertura de l'espai. Sí que és cert que hi ha un tema de vegetació, el tema d'arbrat, el tema de l'herba purament, que estem esperant que arreli una mica abans de deixar-hi que sigui practicable i que els cotxes, els vehicles puguin disposar-ne. L'aparcament compta amb 40 places, una més destinada a la recollida d'aigües grises i negres procedents de les autocaravanes i una altra per a la càrrega de vehicles elèctrics. La idea és que la gent quan arribi a Camprodon pugui tenir moltes facilitats per poder aparcar, moltes facilitats per poder a deixar el cotxe i poder gaudir de Camprodon a peu i gaudir de tot el nostre poble. Evidentment, també hi ha un altre tema, que és el condicionament d'espais en els quals teníem una mica, en un estat, permeteu-me la paraula, de deixadesa, que volíem anar arreglant i anar condicionant, com en vindran molts d'altres, o alguns altres, deixem-ho així, però aquesta és la idea una mica del consistori, anar intentant arreglar tots aquests pàrquings. El projecte ha estat finançat pels fons europeus FEDER i ha tingut un cost total de gairebé 205.000 euros.